Li puc ben assegurar que quasi cap d'aquells centenars o milers de reclutes no sabíem què collons anàvem a fer en aquella guerra. Però els destinats a Marina encara anàvem més desorientats perquè dubtàvem que a la República li quedés cap vaixell flotant en lloc. Quan finalment, i després de moltes hores, poguérem sortir, ens va tocar un tren curiós que avançava un dia i reculava l'altre. Ho vivíem primer animats, encuriosits, després avorrits, per acabar fastiguejats d'un viatge llarg que seria un fidel preàmbul del que ens esperava i que va durar més de 2 dies. S'imagina? Tot plegat per arribar a Reus. Al final, ens van hostatjar a prop de la ciutat, a l'anomenat Parc Samà de Montbrió. Per cert, Lluís, ho coneix? Un lloc preciós malgrat l'excés d'ornaments modernistes. Perdoni. I ens hi esperaven uns quants centenars de reclutes, la majoria de la part meridional de Catalunya, que completarien la nostra unitat. Nois que venien de Cambrils, l'Ametlla i altres poblacions costaneres. Bona tarda. El llibre al qual pertany el fragment que hem llegit és Memòria d'uns ulls pintats, de Lluís Llach, que es va presentar doncs, més o menys al voltant de Sant Jordi d'enguany. Presentar-vos Lluís Llach em sembla una obvietat perquè diria que gairebé el coneix tothom, és un cantautor del qual doncs, gairebé en el nostre imaginari col·lectiu hi ha moltíssimes lletres impreses o que taral·legem quan estem a casa. Ell l'any 2007 es va retirar dels escenaris i continua doncs, treballant amb diverses coses, entre les quals doncs, fer de viticultor al poble de la seva mare, Porrera. Però ens ha sorprès amb una veta, diguéssim, literària que ningú li coneixia i que ha generat doncs, polèmiques, dissensions i curiositat. Memòria d'uns ulls pintats és una història d'amor i d'amistat entre dos nois i dues noies nascuts l'any 1920 al barri de la Barceloneta. La Barceloneta en aquell temps doncs, és un barri humil, ple d'obrers i de mariners i que doncs, viuen un cert esperit, diguem-ne, llibertari, amb unes ànsies d'una vida millor que els fan abraçar, diguem-ne, diverses causes a l'esquerra o a l'esquerra de l'esquerra. Amb tots ells viurem, amb aquests quatre nois i noies, viurem doncs, el naixement o la proclamació de la República, com tot això doncs, modifica la vida de la ciutat, modifica també costums, per exemple, doncs, el naixement de l'Escola del Mar, que doncs, té una altra manera innovadora d'ensenyar, en fi, doncs, tots els canvis que es provoca doncs, el canvi polític. Després viurem doncs, també l'inici de la Guerra Civil, els bombardejos, les atrocitats de la guerra i la dura postguerra. Per què us recomano que llegiu Memòria d'uns ulls pintats? Doncs perquè, malgrat aquella primera, diguem-ne, prevenció que vaig pensar que fa el Lluís Llach ara escrivint, doncs m'ha sorprès i m'ha sorprès molt favorablement. Dir-vos que és una lectura amena i fàcil, que està estructurada amb converses, amb capítols que són una conversa. Una conversa que porta un dels protagonistes, d'aquella colla dels quatre, el Germinal,
amb un xicot de nom Lluís, que és un director de cinema que vol fer una pel·lícula històrica. I a partir d'aquestes converses veurem com aquella mica de recel inicial que fa que no expliquem doncs, només que aquelles coses, diguéssim, més genèriques que van passant es transforma en una relació més intensa i més amistosa i s'acaben explicant doncs, coses molt íntimes i transcendents. I després, perquè malgrat ser una història que transcorre en una bona part dintre del que serien els horrors i les atrocitats d'una guerra, i que podem pensar, doncs ja està, una altra cosa sobre la guerra civil, doncs té la particularitat de que reparteix per les dretes i per les esquerres, és a dir, parla de les coses que es van fer malament d'un bàndol i de l'altre, i no s'hi recrea en cap moment en detalls morbosos. Per tant, doncs, una felicitació a Lluís Llach per la seva primera novel·la.